Doncs quan parlem de joves i precarietat, el primer que cal començar definint és precarietat, no? Precarietat normalment vol dir temporalitat, vol dir ocupació no estàndard, ocupació a temps parcial, fins i tot autoocupació, els falsos autònoms, però també vol dir parlar de salaris baixos i tot això té una implicació en termes de protecció social. Això vol dir que moltes vegades no hem cotitzat prou per tenir dret a un subsidi d'atur, a la prestació d'atur, o això vol dir que tindrem, si continuéssim molts anys així, una jubilació posterior. Per tant, el que podríem dir, en termes, per començar, en termes inicials, és que precarietat vol dir una feina que no és aquella de tota la vida, no és aquella feina en què tens un contracte indefinit, en què estàs treballant les 35 o 40 hores setmanals, i en la qual tens tots els drets vinculats al fet de tenir aquesta feina. Tens una indemnització quan t'acomiaden, tens una prestació sanitària afegida o tens aquest dret a la jubilació o a rebre una prestació per jubilació quan et jubiles. Clar, això és una part de la pregunta, no? Perquè quan parlem de joves i precarietat, una cosa que ens agrada molt als sociòlegs, o a la sociologia com a disciplina, és mirar-nos les coses una mica més enllà dels dos termes que estem associant, no? Això vol dir, per exemple, que quan parlem de joves estem parlant de persones que estan al principi de la seva trajectòria laboral. I un podria donar per descomptat que si estàs començant la trajectòria laboral, doncs és normal que paguin menys. El que passa és que cal gratar, no? Cal anar una mica més enllà d'aquesta obvietat aparent. Perquè quan parlem de precarietat, parlem de salaris baixos, parlem de contractes temporals, a vegades el que passa no és que siguis jove i per això paguen menys. És que estem parlant de sectors que el que fan és competir per costos. El que volen és contractar gent barata, pagar poc, perquè així poden competir millor, no? I aquí és on tenim aquesta precarietat llarga, aquesta precarietat de vida. És normal que una empresa, potser les primeres setmanes, vulgui veure com treballa i faci un contracte temporal. El que no és normal és que estiguis mesos o anys en contracte temporal. I això és una mica el drama de la Generalitat a l'Estat espanyol, no? Durant molts anys han tingut contractes temporals, han anat enllaçant. Per què? Perquè l'empresa no li feia aquests contractes fixos. Això seria una mica aquest drama de la temporalitat o de la precarietat, quan diem això. Per tranquil·litzar una mica, no? Vol dir, joves sempre vol dir tenir contracte precari? No. Primer, a la reforma de desembre de 2021 s'han posat fortes restriccions a la contractació temporal. Caldrà veure els efectes. És veritat que el sector precari segueix existint igualment, aquest sector que competeix per costos. Per tant, això no vol dir que les empreses no deixin de fer contractes minimitzant el que poden al salari, o fent contractes en què l'acomiadament sigui el mínim possible. Això vol dir també, a nivell individual, pot ser intentar estudiar. Això està molt, molt comprovat a nivell empíric, no? Si estudieu més, si teniu una bona qualificació, un bon nivell formatiu, podeu evitar en bona mesura aquests sectors més precaris. L'altra quina és? Doncs pot ser una més difícil, és intentar canviar no només la contractació, les normes de contractació, que això ja s'ha fet, es va fer el desembre del 21, sinó intentar procurar que els sectors aquests que competeixen per costos competeixin per qualitat, és a dir, puguin pagar millors salaris. Això és una feina molt més important que canviar l'estructura productiva a l'Estat, però crec que és una cosa a la que no s'ha de renunciar. Si canviéssim aquestes dues coses a nivell estructural i a nivell individual intentem col·locar-nos en una bona formació, intentem que la nostra aportació a la feina no només sigui una mà que és substituïble fàcilment, sinó que aporta elements addicionals perquè tenim aquests coneixements que li interessa a l'empresa i l'empresa ofereix una qualitat amb els serveis, doncs això voldrà dir que podrem sortir o evitar aquesta precarietat.